Bé, bona tarda, benvinguts a aquest ple ordinari del mes de maig. Anem a començar, senyor secretari. Aprovació, si escau, de l'esborrany de les actes de les sessions de ple número 4 i número 5 que van tenir lloc els dies 16 i 28 d'abril de 2015 en caràcter ordinari i extraordinari, respectivament. Hi ha alguna observació, algun comentari? Doncs, si no diuen el contrari, tirem endavant i les donem per aprovades. Les votacions avui aniran a 24 perquè són els membres que estem presents en el ple, atès que falta el regidor de plataforma, senyor Periques. Endavant. Donar compte de la resolució de l'alcalde número 3325 de 2 d'abril de 2015 sobre l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdits número 6-2015 dins el pressupost municipal vigent. Donar compte de la resolució de l'alcalde número 3840C de 30 d'abril de 2015 sobre substitució del titular de l'alcaldia per la primera tinent d'alcalde durant els dies 2 i 3 de maig de 2015. Donar compte de l'informe trimestral d'intervenció per al seguiment del pla d'ajust previst al Real Decret Llei 4/2012 de 24 de febrer, primer trimestre de 2015. Donar compte de l'informe trimestral de tesoreria sobre la Llei 15/2010 de 5 de juliol de modificació de la Llei 3/2004 de 29 de desembre per la qual s'estableixen mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials primer trimestre de 2015. Ahir a la Junta de Portaveus es va comentar que no hi hauria cap explicació perquè no seria demanat per ningú. Si hi ha alguna petició o alguna cosa que vulgueu fer específicament ara, doncs passem dels donar comptes als dictàmens i ho donem per enllestit els temes de presidència. Dictamen sobre aprovació inicial si escau de la modificació dels articles 2 i 3 dels Estatuts de la Mancomunitat de Municipis del Bages pel Sanejament. Té la paraula el regidor Miquel de Vins en la seva qualitat de vicepresident de la Mancomunitat de Sanejament del Bages. Senyor president, regidores, regidors, públic assistent, bona tarda. En principi es preveu conveni entre l'ACA amb l'ELA per millorar el finançament i ampliar l'objecte de la Mancomunitat i per això s'ha de modificar els articles 2 i 3 dels estatuts. A l'article 2, denominació, domicili i àmbit territorial. Aquesta Mancomunitat es denomina Mancomunitat de Municipis del Bages pel Sanejament. La seva seu està ubicada a Manresa, carrer Santa Llúcia, 21, primer, segona. Podrà ser canviada per acord de l'Assemblea General, havent-se de publicar en el boletí oficial pertinent. El seu àmbit territorial comprèn la totalitat dels termes municipals dels municipis que en cada moment integrin la Mancomunitat. Article 3, que també s'haurà de canviar. Finalitat i objecte. La Mancomunitat ha estat constituïda per a la gestió més eficient dels recursos hídrics i de les obres i les actuacions hidràuliques i per la prestació de serveis relacionats. Constitueix l'objecte de la Mancomunitat la gestió i explotació dels sistemes públics de sanejament d'aigües residuals, sistemes d'abastament d'aigua en alta i subministrament i d'aigua en baixa, així com la reutilització de les aigües regenerades i el retorn a l'aigua del medi, activitats que constitueixen la gestió integrada de l'aigua en el seu àmbit territorial, per la qual cosa la Mancomunitat té plena capacitat. Dit això, us demanaríem el seu vot favorable. Gràcies. Bé, no sé si hi ha alguna intervenció en relació a aquesta modificació d'estatuts. Si no és així, passaríem a la votació d'aquest dictamen 3.1 que aprovaríem en el seu cas la modificació dels articles 2 i 3 dels Estatuts de la Mancomunitat de Municipis del Bages per al Sanejament. 3.1. Vots a favor? Per tant, s'aprova per unanimitat dels 24 regidors presents en el ple. Passem al 3.2. Dictamen sobre aprovació si escau de la concessió de la medalla de la ciutat al mèrit cívic de la Fundació Ampans a la Fundació Ampans pels seus 50 anys de trajectòria a favor de la integració de les persones amb discapacitat intel·lectual. En aquest dictamen, per presentar-lo en representació del grup municipal de l'equip de govern, parlaria el regidor Calmet i després la resta de grups que han sol·licitat parlar doncs ho farien a continuació amb l'ordre corresponent. Per tant, té la paraula el regidor de Cultura, senyor Joan Calmet. Moltes gràcies, president. Regidores, regidors, persones de la sala, bona tarda tingueu. Bé, l'entitat Ampans
que té una trajectòria àmpliament coneguda i d'una solvència contrastada en el món de les discapacitats, celebra enguany el seu 50è aniversari. En aquest sentit, la Junta de Portaveus del 17 de desembre de 2014 va acordar per unanimitat portar endavant, incoar l'expedient referent a atorgar-li la medalla de la ciutat al mèrit cívic en motiu d'aquest 50è aniversari i en base a tota la feina i la tasca que ha dut a terme durant aquests 50 anys de treball en aquest àmbit de l'educació. En base a aquesta incoació en relació al reglament d'honors i distincions que va aprovar aquesta corporació al febrer del 2008, una de les distincions amb les quals es pot reconèixer una persona o una entitat és la medalla de la ciutat al mèrit cívic. Entenem que l'entitat gaudeix de totes les característiques necessàries que encaixarien amb la definició d'aquesta medalla, que diu en concret premiar els mèrits extraordinaris que concorrin en persones individuals, entitats o corporacions per serveis i mereixements en cadascun d'aquests camps aconseguits amb la seva activitat, fites o millores en el seu favor i en el de la ciutat. Pensem que, com la resta de grups d'aquest ple, que l'entitat Ampans és absolutament mereixedora d'aquesta medalla i, per tant, portem aquest dictamen a aprovació, en el qual es demana, primer, concedir la medalla de la ciutat al mèrit cívic a la Fundació Ampans pels seus 50 anys de trajectòria en favor de la integració de les persones amb discapacitat intel·lectual i, en segon lloc, inscriure al llibre de distincions honorífiques les circumstàncies de la institució, així com la relació detallada dels mèrits que motivaren la seva concessió i la data de la mateixa. Demanem, el vot favorable. Gràcies. Gràcies, senyor Calmet. Finalment intervindran tots els grups i, per tant, començaríem en primer lloc el portaveu del grup municipal de la CUP, senyor Jordi Masdeu. Sí, gràcies, bon vespre, bona tarda, vespre a tothom. Bé, molt breument, simplement per explicar que nosaltres naturalment votarem a favor d'aquest dictamen, els mèrits d'Ampans per mereixer aquesta medalla de la ciutat em sembla que són sobradament coneguts, els ha explicat el regidor Calmet i per tant simplement explicar que naturalment que hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Masdeu. A continuació té la paraula el president del grup municipal de Plataforma per Catalunya, senyor Sebastià Llor. Sí, bones tardes a tothom. El nostre vot també serà favorable i només molt breu dir que qualsevol persona d'aquí o de les persones que estan al públic i molts manresans i gent d'aquí de la comarca, si han tingut un moment, un dematí o una tarda, sobretot els matins, per anar i passejar-se per les instal·lacions d'Ampans i veure la feina que es fa allà i la quantitat de persones que treballen per Ampans, amb això ja n'hi ha prou i no hi ha res més que dir al respecte. Aplaudiment i votar que sí perquè continuïn molts anys més. Gràcies. Gràcies. A continuació té paraula el regidor del grup municipal del Partit Popular, senyor Joan Comas. Bona tarda, senyor alcalde, bona tarda, senyors regidors, públic assistent. Sempre diuen vale más tarde que nunca, ¿no? Us volia fer una mica de recordatori sobre els 50 anys d'aniversari d'Ampans. Ampans es va iniciar com una associació sense ànim de lucre l'any 1965 per un grup de pares i mares de la comarca del Bages preocupades per l'educació i integració dels seus fills amb discapacitat intel·lectual, coincidint amb l'inici del que és avui la Fundació Ampans. Actualment dona una diversitat molt àmplia de serveis, sempre sense oblidar el seu objectiu, amb un compromís ètic i una finalitat d'aconseguir el respecte dels drets fonamentals de les persones amb discapacitat intel·lectual. Podem anomenar alguns d'aquests serveis: escola d'educació especial, servei d'inserció laboral, programa Vida Autòctona. En resum, Ampans ens dona la lliçó de com aquest gran equip de persones han aconseguit tirar endavant i el que és més important, créixer en tots els sentits. Això ens hauria de fer reflexionar tots plegats i pensant que quan aportem la nostra part més humana només fer-ho per la satisfacció del ser que representa, sense esperar res material a canvi. Les coses flueixen més fàcilment. Deixo doncs aquesta reflexió per cada un de nosaltres. És evident que el nostre grup votarà a favor. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, senyor Comas. A continuació, i en representació del grup municipal d'Esquerra Republicana, té la paraula el seu portaveu. No, la Mireia Estefanell, perdona. Gràcies, senyor president. La nostra intervenció només és per lloar la tasca d'aquesta associació, Fundació Hores d'Ara, que va néixer com un grup d'autoajuda de les famílies que tenien fills amb discapacitat intel·lectual i al llarg d'aquests 50 anys ha esdevingut referent nacional en la cura, l'atenció i la promoció de la discapacitat intel·lectual. Agrair-los la tasca feta fins ara i encoratjar-los a continuar. El nostre vot, òbviament, serà favorable. Moltes gràcies, senyora Estefanell. A continuació té la paraula el president del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, senyor José Luis Irujo. Bona tarda, senyor president, regidores, regidors, públic assistent. Bé, també afegir-nos, com és lògic i merescut, a la concessió d'aquesta medalla de la ciutat del Mericiu i a la Fundació Ampans. Quan fa 50 anys aquest grup de pares i mares del Valles van decidir crear aquesta associació que després va esdevenir fundació, pocs s'imaginaven de l'extraordinari desenvolupament que tindria la mateixa fundació, no? Fins a esdevenir una de les fundacions referents al nostre país a l'atenció dels discapacitats. La funció que fan, no cal que jo ho digui, és del tot meritòria, però més meritòria si atenem que en els temps en què es va produir, fa 50 anys, justament les persones discapacitades, doncs evidentment ho tenien francament difícil per inserir-se a la societat, perquè en aquell moment les administracions o no estaven preparades o no hi havia la conscienciació social suficient per atendre-les. Per tant, la tasca que ha fet moltes associacions d'aquest tipus, però específicament la Fundació Ampans, és absolutament meritòria i en aquest sentit pensem que si totes les medalles de la ciutat són sempre ben merescudes, aquesta ho és especialment. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Irujo. Passaríem, doncs, a la votació d'aquest dictamen. 3-2 per aprovar la concessió de la medalla de la ciutat al mèrit cívic a la Fundació Ampans pels seus 50 anys de trajectòria a favor de la integració de les persones amb discapacitat intel·lectual. 3-2. Vots a favor? Per tant, s'aprova per unanimitat dels 24 regidors presents en el ple. Passem a l'àrea d'Economia i Governació. Senyor secretari. Dictamen sobre aprovació, si escau, de l'expedient de modificació de crèdit número 9-2015 dins el pressupost municipal vigent. Té la paraula el regidor senyor Sala, d'Economia i Hisenda. Moltes gràcies, senyor president, regidors i regidors. Bé, es tracta d'una modificació de crèdit per import de 181.594,64 euros i que fa referència als següents moviments. Un reforç de 10.806 euros per complementar les obres de millora i d'actuació que s'està portant a terme al camp de béisbol del Congost. Un reforç de 15.000 euros en el programa de préstecs de lloguer del parc públic d'habitatge. 6.408 per la reparació de danys d'una farola de llumenat públic, que és aquella primera farola que hi ha al passeig de Pere III quan l'enderroc de Cal Perdiu. Una part important d'aquests 6.400, 5.600 i escaig els hem recuperat de la companyia d'assegurances, però queda un pico, que són aquests 800 euros que hi hem d'afegir, però que en total la partida incorporada és de 6.408. Després hi ha també una millora de l'espai públic situat davant de l'Hospital de Sant Joan de Déu, que és allà on actualment encara hi ha les casetes de l'obra, i doncs en el moment de retirar-ho aquella zona es vol adescentar i hi ha un reforç de partida per portar a terme aquestes millores de 20.181. Per una altra banda, al portar a terme les obres d'execució del camí vell de Rajadell van sortir unes dificultats que no van poder ser absorbides per la partida d'adjudicació de l'obra i que han implicat un reconeixement de crèdit extrajudicial per import de 9.296,12 i és el que aquí en aquest canvi de partides es reforça per poder fer front a aquesta major despesa. Per altra banda, i en compliment d'una sentència, la número 309/2011 del Jutjat Social de Manresa, que fa referència a les prestacions socials del personal laboral de l'any 2011, doncs també incorporem la partida en el pressupost del 2015 per import de 66.262,32.
I per anar acabant queden dues cosetes més. Una que és el concepte de responsabilitat patrimonial de l'Ajuntament per l'anul·lació per via sentència ferma d'un acte administratiu relatiu a l'ocupació que es va fer en el seu moment d'uns terrenys destinats a l'equipament educatiu mossèn Vall, que després no s'ha portat a terme i que per sentència hem d'alliberar aquests terrenys i retornar-los a la seva propietat. I com que havien estat llogats amb anterioritat a l'ocupació que havia fet l'Ajuntament, l'import de la sentència, l'import del reconeixement de crèdit aquest fa referència a la compensació d'aquests lloguers i són 52.610 euros que queden habilitats o quedarien habilitats amb l'aprovació d'aquest canvi de partides. I per últim hi ha un import de 1.031 per donar compliment a unes millores del camí de la salut de Viladordis que es fa conjuntament amb el Consell Comarcal i que l'Ajuntament de Manresa assumeix la direcció de l'obra i les despeses de gestió. Doncs aquests 1.031,20 donarien cobertura a la part d'aquest pacte. Res més, demanaríem el seu favorable. Moltes gràcies. Si ho tinc ben entès, no hi ha cap intervenció, per tant passaríem directament a la votació d'aquest dictamen 4.1 sobre la modificació de crèdits número 9-2015 dins el pressupost municipal vigent. 4.1. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vots favorables i 13 abstencions. Entraríem a la regidoria delegada de Promoció Econòmica, Comerç i Turisme. Senyor secretari. Dictamen sobre aprovació, si escau, de la ratificació del conveni entre l'Ajuntament de Manresa i el Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya per la gestió del recinte del Palau Firal de Manresa, propietat indivisa de la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Manresa. Té la paraula la regidora delegada de Promoció Econòmica, Comerç i Turisme, senyora Sílvia Gratacós. Gràcies, senyor president, regidores, regidors. Bona tarda. Bé, aquest conveni que avui aportem a aprovació és una modificació d'un conveni que es va passar per aquest ple de l'Ajuntament el dia 18 de desembre del 2014. Fa referència al règim de funcionament que s'establirà un cop s'hagi dissolt el Consorci del Condomini del Palau Firal. Hi havia algunes modificacions que s'han introduït en posterior a la primera minuta de conveni, bàsicament en un apartat on la Generalitat de Catalunya autoritza l'Ajuntament de Manresa a utilitzar, gestionar i explotar la totalitat del Palau Firal de Manresa amb tota l'autonomia per establir i regular el règim d'ocupació dels diferents espais de la finca, que no quedava ben recollit amb la primera proposta del conveni. Per tant, el que passem és aquesta modificació que s'inclou en el conveni inicial i per això demanaríem el seu vot favorable. Gràcies. No hi ha cap intervenció prevista, per tant passaríem a la votació d'aquest dictamen de ratificació del conveni entre l'Ajuntament de Manresa i el Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya per la gestió del recinte del Palau Firal de la nostra ciutat, propietat indivisa de la Generalitat de Catalunya i de l'Ajuntament de Manresa. 4, 2, 1. Vots a favor? S'aprova per unanimitat dels regidors presents en el ple, els 24. Àrea de territori i paisatge, senyor secretari. Dictamen sobre aprovació, si escau, del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Manresa i la Diputació de Barcelona pel traspàs de la titularitat d'un tram de la carretera BB-4501 i execució del projecte constructiu de millora de la carretera BB-4501 des del punt quilomètric 0+000 fins al punt quilomètric 0+100 del terme municipal de Manresa. Té la paraula el regidor d'Urbanisme i Paisatge i Mobilitat, senyor Ramon Bacardí. Sí, moltes gràcies, president. Aquest conveni, com vostès saben, té dues parts. Una és iniciar un procediment, sol·licitar el procediment de traspàs de titularitat a la Diputació. La carretera Santpedor és una de les carreteres que tenim a la ciutat que no hauria de dir-se carretera, s'hauria de dir carrer, i per tant no té massa lògica que el que era una carretera titularitat de la Diputació, el que abans era lògic, ara segurament hauria de deixar ser. Això, de fet, es va posar sobre la taula en el moment en què en totes les reflexions de votant del POUM es veia clar que la carretera Santpedor havia de tenir una altra secció, havia de tenir voreres més amples, es feien reflexions entorn a que segurament el tram que hi ha entre Santa Joaquima i l'Agulla
podria ser d'un sol sentit de circulació i es comencen a posar temes de transformació funcional de la via sobre la taula. En aquell moment la Diputació va plantejar que mentre fos titularitat seva aquests tipus de canvis no es podien dur a terme perquè mentre tingués condició de carretera doncs hi havia d'haver dos sentits de circulació, havia de tenir uns estàndards de carretera i no de carrer. En aquell moment és quan vam començar a veure la importància de sol·licitar un traspàs de titularitat per poder començar a fer projectes i a planificar econòmicament intervencions que puguin transformar aquesta carretera en carrer. Aquest fou l'inici de les converses, ara ja deu fer 2 anys. La Diputació en aquests moments va posar sobre la taula la metodologia que utilitza la Diputació quan fa un traspàs d'aquest tipus en vies que tenen caràcter eminentment urbà, és que ells utilitzen els seus mòduls de valoració en els quals ells diuen la nostra inversió perquè aquesta via sigui traspassada la comprometem amb un reasfaltatge, ho dic per simplificar perquè alguns de vostès m'ho han demanat i com s'ha valorat això ho haurien d'explicar a la Diputació, però jo els hi faig 2 o 4 cèntims. Ells calculen que la seva inversió és 7 metres d'amplada reasfaltat en tot el tram en què s'ha de fer el traspàs i ells en fan una valoració que és la valoració que adjunten, i per tant és la segona part d'aquest conveni, adjunten en el traspàs de la via. Per tant, aquest conveni té 2 parts, una és la d'inici de procediment del traspàs de titularitat i l'altra és la justificació de la inversió on aniran destinats aquest millor 580.000 euros que van conjuntament amb aquest traspàs. El fet d'haver de definir-ho amb un projecte executiu era un requisit important per a la Diputació per assegurar que aquests diners queden directament vinculats en aquesta via i no hi hagués temptacions de destinar aquests diners en algun altre indret. Per tant, aquest era el sentit de per què anaven aquests 2 acords en aquest conveni. Bàsicament he explicat el sentit del conveni, en tot cas segurament podrem aprofundir més ara. Gràcies. Gràcies, senyor Bacardit. A continuació té la paraula el president del grup municipal de la CUP, senyor Adam Majó. Sí, bona tarda a tothom. Nosaltres ja havíem expressat la nostra estranyesa pel fet que la carrera de Santpedor no fos encara de titularitat municipal i precisament havíem reclamat que així ho fos, precisament també perquè entenem que és necessari fer una feina d'ampliar voreres, fins i tot ampliar la vorera fins al Parc de l'Agulla, incloure-hi algun tipus de carril bici fins al Parc de l'Agulla que algun dia ha de continuar fins a Santpedor, etc. Quan nosaltres sempre plantejàvem aquest tipus de propostes ens deia el mateix, no, això no pot ser perquè això és de la Diputació i nosaltres no hi podem fer res. Per tant, celebrem que sigui ja de titularitat municipal perquè ara ja sí, l'Ajuntament serà el responsable de fer tot això i per tant serà l'Ajuntament a qui li reclamarem que faci aquestes obres de millora. Per altra banda, aquest conveni inclou la construcció d'una rotonda que aquesta ciutat reclama des dels anys 30, per tant 80 anys reclamant una rotonda. Si ara es pot tirar endavant, doncs que estigui endavant i que sigui només per no sentir-ne parlar més de la maleïda rotonda de la Bona Vista. Però també és cert que a nosaltres ens sap greu que 1,5 milió d'euros no es puguin destinar a millorar la mobilitat pels vianants i es destinin en canvi a millorar la mobilitat rodada pels automòbils, perquè entenem que si en aquesta ciutat hi ha un dèficit precisament és en la mobilitat de vianants i també de ciclistes. Per tant, això ens ha fet fins i tot dubtar del nostre vot, però com que finalment entenem que l'abstenció té bastant poc sentit i aquest grup municipal està una mica cansat d'abstenir-se en qüestions diverses, hem posat a la balança els pros i els contres i entenem que els pros són superiors als contres i per tant votarem favorablement. Gràcies, senyor Majó. A continuació té la paraula el president del grup municipal del Partit Popular, senyor Xavier Jabaloyes. Sí, bona tarda, president, regidores, regidors. Per davant de tot, és que tinc una sèrie de dubtes a l'hora d'haver llegit aquest conveni i el títol del dictamen i el redactat propi del que es diu el dictamen. Perquè per una banda crec que es deu tractar-se d'un error, jo crec que caldria, si és que és error, no sé, potser no ho és perquè com que hi ha tantes coses aquí, que és el títol del dictamen que ens parla
que des del punt quilomètric 0 més 000 fins al punt quilomètric 0 més 1000. Això és el que diu el títol d'aquest dictamen. Ho dic més que res perquè si hem de subsanar aquest error, perquè no fos una cosa que després, les JAC haguéssim de continuar parlant de la rotonda en un futur per un 0. Sí. Dic per primer dubte resolt, no l'he dit. Llavors, el següent dubte que em dona és perquè estem parlant d'aquests 100 metres que cedeix la Diputació, que és el que es podria arribar a entendre com a concepte genèric, però no cedeix els 100 metres, oi? Ens cedeix tot el tram de la carretera de Sant Padó, que per això parlem dels 2,470. Aclarit els dubtes, que crec que són molt innecessaris, perquè és que si no llavors parlem de 100 metres i és que hi ha la Junta de Portaveus que vaig tenir l'oportunitat de poder-hi anar, parlàvem d'on t'arriben aquests 100 metres? Clar, i a partir dels 100 metres qui fa? Continua fent la Diputació el manteniment de la via? Clar, és que llavors queda resolt clarament aquest concepte, jo crec que és bo i ja ha quedat. Dit això, doncs aquest grup municipal votarem a favor d'aquest dictamen, d'aquesta sessió, perquè amb independència de si la rotonda és més encertada o no, si hi ha un projecte de rotonda que hi és, ens agradés o no ens deixés d'agradar, sí que creiem que és imprescindible que d'una vegada per totes, després de tantes dècades reclamant aquesta ciutat el fet que es pugui dur a terme una rotonda a la plaça de la Bonavista, doncs tinguem l'inici de fer-ho realitat. Ja no només l'expressió de voler tenir una rotonda, sinó que ja tinguem al nostre abast el fet de poder tenir resolt o en vies de resoldre definitivament un nucli central de la circulació dels vehicles, sí, però que també generarà en pro i en benefici de les persones, que també cal deixar-ho clar. És a dir, cada vegada que jo crec que des d'aquest Ajuntament els últims 20 anys s'han dut a terme accions al territori dels nostres carrers que es pugui dir que han servit pels vehicles, doncs és fals. Són pels vehicles però que també han anat en benefici de les persones perquè s'han eixamplat voreres, s'han fet millors serveis de semaforització, s'han fet més serveis de peatonalització i això ha beneficiat evidentment a les persones i a més s'ha incidit amb el transport públic urbà que crec que val la pena. Llavors, dit això, el nou govern que entri, si li agrada la rotonda diferent, doncs ja se la farà, que el que li digui, no? Però nosaltres el que estem parlant és de possibilitar el fet de que tinguem aquest traspàs i que puguem possibilitar el fet de tenir resolt un greu problema de mobilitat a la ciutat de Manresa i endavant. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Javaloyes. Lo dels 20 anys no sé per què ho ha dit, però m'ha semblat entendre. Bé, a continuació té la paraula el portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, senyor Joan Vinyes. Bona nit a tothom, president, regidores i regidors. A veure, el dictamen que ara es porta a aprovació el podríem separar en dos apartats. Un seria el fet de la pròpia cessió de la carretera, que en aquest cas celebrem, igual que han fet els altres grups, per la importància que té el fet que una carretera, tal com deia el senyor regidor Bacardit, que a hores d'ara ja no s'hauria de dir carretera perquè ha quedat inclòs en els vials de la ciutat, puguem definir des del propi municipi les seves millores. Per tant, el traspàs, en aquest sentit, ja estaríem d'acord. Quan es fa un traspàs d'aquestes característiques, òbviament, hi ha també la partida pressupostària corresponent que ha d'anar destinada a la millora d'aquest vial, no a altres aspectes. Ens hem trobat que en l'explicació del regidor ens ha explicat precisament que la millora consistia en l'asfaltatge de la carretera de Sant Pau, que a més és realment un dels vials més llargs de la ciutat, però en el dictamen aleshores també s'inclou la construcció d'una rotonda que apareix per primera vegada un dibuix d'una rotonda nova. De tots els dibuixos, això és veritat, que quan fas projectes apareixen molts dibuixos i al final s'ha de decidir quin és el millor, i entenem que el fet que apareixi una rotonda nova, que fins ara no havia aparegut,
que per nosaltres no hauria de ser la definitiva, perquè en tot cas en cap espai o en cap comissió o en cap informativa o en cap ple s'ha consensuat el que era un consens de fa molts anys, que era acabar tota la feina que s'havia fet a la illa de Bonavista per tenir l'espai necessari i poder fer la rotonda definitiva, que és la que resol bé tots els problemes que té plantejada la mobilitat de Manresa. Com que aquest projecte no s'ha pogut acabar, perquè a hores d'ara no hi ha encara tota la illa, en lloc de fer el que sí que s'ha aprovat, que és una rotonda circular més petita i funcional, que és provisional i que per tant té un cost molt més reduït, que per alguna cosa està aprovada en el pla de mobilitat, surt una rotonda nova que com que no té l'espai suficient va una mica en contra del que hauria de ser la millora. Per exemple, una cosa prioritària seria la millora de la carretera de Sant Padó quant a les seves voreres. Aquesta rotonda el que fa és disminuir les voreres. És a dir, i ara a partir d'ara tindrem menys vorera, perquè com que la rotonda que es fa no hi cap, perquè encara no hi ha tot l'espai suficient, doncs aleshores invaïm les voreres. Nosaltres no estem d'acord en que sigui aquesta la rotonda que sigui la definitiva, i per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres no podem donar suport, sentint-ho molt, a la cessió, perquè va vinculada a la construcció d'una rotonda, que és una rotonda que ens sembla que en aquests moments en què ja hi ha la legislatura esgotada, per nosaltres ens hagués agradat que hagués pogut anar per separat, és a dir, una cosa és rebre la carretera, que en això ja estem d'acord, i una altra cosa és sentar-nos i veure exactament quina és. Perquè clar, el que ens trobem és que, del que vostè ha dit, que la Diputació cedia els diners o donava la partida pressupostària per fer l'asfaltatge, resulta que no se'n podrà utilitzar pràcticament ni un, perquè tot va destinat a una rotonda, amb la qual cosa entenem que aleshores no serà veritat que es farà cap millora a la carretera de Sant Padó. En tot cas, el petit espai que queda fins al carrer Santa Maria Claret, que no sé si arriba a ser un 5% de la totalitat de la carretera de Sant Padó, és a dir, que venem la gran millora de la carretera de Sant Padó, quan en realitat asfaltarem un 5% de la carretera de Sant Padó, perquè la resta s'ho emportarà una rotonda, que no és la rotonda que s'havia previst, que no és una rotonda que soluciona els problemes, que és una rotonda que no va en el pla que hi havia el consens fins ara. En tot cas, si hi ha un altre consens, amb nosaltres doncs no n'hem pas parlat, i que ve a disminuir i a dificultar encara més la mobilitat. No compleix amb el pla de mobilitat aprovat de Fàbrica Nova, no compleix amb el pla aprovat del pla de mobilitat, envaeix les voreres, és a dir, disminueix les voreres i augmenta l'espai per vianants per anar d'un cantó a l'altre. Per tant, entenem que una rotonda d'aquestes característiques en tot cas hauria de ser provisional, mai entenem que sigui la definitiva, i si és provisional entenem que aquesta ciutat no es pot gastar tants diners per fer una rotonda provisional. Per tant, nosaltres mirarem, farem tots els possibles perquè aquesta rotonda hi hagi temps per millorar-la en el futur i per tant de moment ens abstenim. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Vinyes. A continuació té la paraula en nom del grup municipal del Partit Socialista la senyora Ruth Guerrero. Alcalde, regidors, regidores, públic assistent, bon vespre. Bé, nosaltres veiem també positiu el tema de que es produeixi aquesta sessió. Evidentment que a dia d'avui no puguem fer actuacions en un vial de la nostra ciutat perquè no és nostre, no té massa sentit, per tant ho valorem molt positivament i creiem que en aquest sentit s'ha d'anar per aquesta via. Jo crec que nosaltres, igual m'equivoco, aquesta rotonda és la que surt al pou. O sigui, l'hem vista, però nosaltres sí que és cert que discrepàvem una mica, nosaltres no la veiem gaire clara, d'aquí que nosaltres ens abstindrem, i poder sí que pensem en això, no? De dir, com que la rotonda no era una cosa que nosaltres acabéssim de veure clara, ostres, si la inversió es fes poder, segurament amb aquests milions arribaríem a millorar més tram de la carretera de Sant Padó, doncs poder ho trobaríem una mica millor, que evidentment sí que es planteja amb l'eixamplament de voreres i sí que el que se'ns va ensenyar amb el projecte plantejat a futur, on arribava tot fins al Parc de la Bulla, que nosaltres poder no li diríem carrer, però podria ser una gran avinguda que realment, com estava plantejada i com se'ns va ensenyar, sí que potenciava l'ús dels vianants.
malgrat tot el que dèiem, l'extensió, perquè realment ja ho vam mostrar amb les reunions del POUM on vam parlar d'aquesta rotonda, no ens acabava d'agradar. Gràcies. Gràcies. Anem al torn de rèpliques. En primer lloc té la paraula el regidor de l'equip de govern, senyor Ramon Bacardit. Llavors, a veure, senyor Vinyes, jo intentaré... Jo m'he explicat malament, possiblement. L'alternativa pel traspàs, podíem decidir dues coses en aquest traspàs. O la Diputació feia una intervenció d'asfaltatge de 7 metres en tot el llarg de la via, o per aquest import ens traspassava aquests diners i nosaltres començàvem en el quilòmetre 0 fins on donessin aquests diners, que és el que hem optat. Llavors, jo crec que hi hauria força consens si ara féssim un debat, que no és el cas, en què és més adequat començar per baix i anar arreglant la via, que ara estendre un asfaltatge de dalt a baix de 7 metres d'amplada que no resoldria ni temes de voreres ni temes res més, que és un reasfaltat. Per tant, sobre la destinació i l'import d'aquests diners, no és que es reasfalti i es faci la rotonda, no, és que l'1,5 milions és el que equivaldria a que la Diputació fes l'obra i seria una obra que ells farien de reasfaltatge d'aquest tram. Per tant, he aclarit aquest punt que m'ha semblat que hi havia certa confusió. Llavors, clar, és una mica important aclarir que aquesta és la rotonda que està dibuixada en el POUM, que hi ha hagut molt treball, molt diàleg al voltant d'aquesta rotonda i per tant tampoc s'hi val a dir que no hi ha hagut debat entorn d'aquesta rotonda, n'hi ha hagut molt. Una altra cosa, com bé diu la regidora Guerrero, que és que no estiguin d'acord, però que hi ha hagut debat, que està dibuixada i bé, ho poden consultar. Aquest és el següent punt que voldria aclarir. El tercer punt que voldria aclarir, i també ens hem fet un far d'explicar-ho durant tot el procés del Pla General, és que la rotonda gran no funcionava i jo els encomano a que parlin amb experts en mobilitat, perquè encara que ho fes jo no em creurien, doncs parlin amb experts de mobilitat. La rotonda gran no funcionava, no és que sigui millor, no, és que no anava. Llavors podríem entrar en si la rotonda hauria de ser així o aixà, però llavors a mi em fa gràcia això perquè m'he passat 4 anys intentant fer de polític i els que m'estan empenyent a que faci de tècnic són precisament vostès que són l'oposició. Escolti, la rotonda és que la voluntat política és resoldre un problema i la voluntat ciutadana que hem intentat copsar és que s'ha de resoldre un problema i nosaltres hem fet tot el possible a nivell polític per resoldre-ho, que és parlar amb la Diputació, aconseguir la transferència de diners per poder-ho fer, tenir un projecte a punt i que es fes. Si vostès es volen ennuegar amb la rotonda que idealment algun assessor els hi proposa, miri, facin, però jo crec que la responsabilitat política dels que estem en aquesta sala és de copsar problemes, posar les eines per resoldre'ls i resoldre'ls. Jo els debats sobre estètica i ètica ho vaig fer a la facultat i crec que no, jo almenys no crec que sigui el lloc adequat on fer-ho. I també per últim voldria aclarir el de les voreres, que no ho entenc de cap manera. Diguem, aquesta nova rotonda facilita i escurça els itineraris de vianants al voltant de tota la zona de la rotonda Bonavista, per tant no sé quins càlculs han fet, però no és cert, o sigui, no s'allarguen itineraris de vianants, s'escurcen, hi ha més passos de vianants i per tant es redueixen tots els recorreguts que hi pugui haver per vianants. I aquest conveni el que preveu és hi ha una mena d'esbós general de tota la transformació de carretera Santpedor que els següents governs podran anar programant i anar desenvolupant. Per tant, sí, estem d'acord que això es comença pel quilòmetre 0 i s'haurà d'anar programant els següents quilòmetres. Jo crec que és innegable, i així ho hem copsat durant aquests 4 anys, de l'interès ciutadà que això es resolgui. Hem trobat la manera i els diners, i posar pegues a això, doncs perdonin, però jo ho puc entendre, però no el trobo acceptable. Gràcies. No sé si hi ha alguna altra paraula més, a part la del regidor portaveu del grup municipal d'Esquerra. Per tant, té la paraula el senyor Joan Vinyes, portaveu del grup municipal d'Esquerra. Molt breument. Enteníem, i quan jo deia que durant molts anys hi havia hagut un projecte que era alliberar completament la illa, no era només perquè hi capigués o no la rotonda, sinó perquè evidentment implica tota una obertura d'un espai que dona una dimensió diferent a la ciutat, amb aquesta visibilitat de carretera de Pont de Vilomara i Passeig Pere III,
que després, un cop hi hagi tot això fet, la rotonda hagi de tenir 1 metre més o 1 metre menys, evidentment, això segurament ni vostè ni jo ho decidirem, i tindrà la mida que els tècnics consideren que hagin de tenir la millor, i per tant no es tracta tant de que a l'espai que sigui necessari per fer la rotonda el més gran possible, no, si la rotonda haurà de tenir l'espai que hagi de tenir els tècnics diguin, però sí que hi havia un projecte que era acabar d'alliberar l'illa de Cases per tenir tota aquesta transformació d'aquell espai, i que això en aquest moment, fent aquesta rotonda, si ja és definitiva, diguéssim que trenca una miqueta a la línia que fins ara s'havia treballat. Nosaltres entenem que aquesta rotonda no s'adiu amb la millora dels espais per vianants. Ara no ficarem aquí a discutir, i ho dirà al seu moment, veurem exactament, per nosaltres empitjora la mobilitat dels vianants i dificulta la millora de les voreres. Com que tampoc, evidentment, estem pas en contra que això en el seu moment potser es pugui millorar, ens estenim i tampoc no passa res. Sí, té la paraula el regidor Bacardit. Els hi pregaria en tan bon punt. No ho dic per vostè, ho dic en general, només faltaria. Doncs, miri, nosaltres durant 4 anys, totes les intervencions que hem fet i la planificació del POUM té un lema, que és no hipotecar futurs possibles. Per tant, aquest futur ideal que vostès tenen al cap i il·lícitament poden seguir lluitant-hi, serà possible, no hipotequem res, però el que sí que volem és que aquesta ciutat avanci. Aquesta proposta permet que la ciutat avanci i no hipoteca futurs ideals, que, per cert, el cost és el del Vilacloses, o sigui, val el mateix, el Parc Vilacloses, que aquesta rotonda. Llavors nosaltres creiem que el retorn social d'això val la pena. El projecte està gairebé a punt, els diners hi són. A la propera legislatura, els que vostès estiguin aquí, podrien licitar les obres i tenir-ho el 2016. Aquesta rotonda és possible. No ho parin, no frenin, ajudin, siguin progressistes, i el futur ideal que tenen segueix sent possible. O sigui, no pateixin, no pateixin. Bé, doncs anem a la votació d'aquest dictamen que, com s'ha dit, caldria corregir en el seu encapçalament, en el sentit de que diu per l'aprovació, si escau, del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Manresa i la Diputació de Barcelona pel traspàs de la titularitat d'un tram de la carretera BB-4501 i execució del projecte constructiu de millora de la carretera BB-4501 des del quilòmetre 0 més 000, 3 zeros, fins al punt quilomètric 0, i tal com ha detectat el senyor Javaloyes, més 100, 0 més 100 del terme municipal de Manresa. Per tant, anem a votar aquest dictamen 511. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Quedaria aprovat amb 17 vots a favor i 7 abstencions. Passaríem al 512, senyor secretari. Dictamen sobre aprovació i escau del reconeixement d'un crèdit extrajudicial de 9.296 amb 12 euros, IVA inclòs, a favor de l'empresa Enginyeria Constructora Manresana Societat Limitada en concepte de l'execució dels treballs extraordinaris a l'obra de millora del camí vell de Rajadell, consistents en la construcció de rampa d'accés a l'empresa Oliva Torres, desbrossament del torrent i substitució de l'embornal existent mitjançant nova reixa. De nou té la paraula el regidor d'Urbanisme i Paisatge, senyor Ramon Bacardit. Molt bé, gràcies. Conjuntament amb la finalització de les obres de la millora del camí vell de Rajadell, calgué fer una reparació o una modificació d'uns pendents per evitar que entrés aigua a dintre unes finques privades. Això no estava previst en el projecte i, degut a la importància de la intervenció, es va haver de fer executar sense que hi hagués aprovat la seva despesa. Per tant, els demanaríem el vot favorable en aquest reconeixement de crèdit d'un import de 9.296 IVA inclòs pel motiu que els he esmentat. Gràcies. Si ho tinc ben entès, no hi ha la intervenció de cap grup, per tant, passaríem directament a la votació d'aquest dictamen 512 de reconeixement d'un crèdit extrajudicial de 9.296 amb 12 euros IVA inclòs a favor de l'empresa Enginyeria Constructora Manresana SL en concepte de l'execució dels treballs extraordinaris a l'obra de millora del camí vell de Rajadell consistents en la construcció de rampa d'accés a l'empresa Oliva Torres, desbrossament del torrent i substitució de l'embornal existent mitjançant una nova reixa. 512. Vots a favor?
Per tant, s'aprova per unanimitat dels 24 regidors presents avui en el ple. Passaríem a l'àrea de serveis a les persones. Senyor secretari. Dictamen sobre aprovació inicial, si escau, de la modificació del text refós del reglament de funcionament de les figures de Manresa. Té la paraula el regidor de Cultura, senyor Joan Calmet. Gràcies de nou. Bé, l'actual reglament de funcionament de les figures de Manresa es va aprovar el 20 d'abril del 1998. Des d'aquesta data ha plogut molt, han passat moltes coses, hi ha hagut canvis i es va veure la necessitat de fer una modificació d'aquest mencionat reglament, amb la finalitat de regular totes les qüestions referides a la custòdia, organització, funcionament i sortides del patrimoni municipal que conformen les figures del conjunt geganter, bestiari del correfoc i grups de cavallets, que són els 3 grups de figures de la ciutat de Manresa. Aleshores, faig molt breument una mica de resum en què consisteixen les modificacions que portem a aprovació. En primer lloc, s'incorpora en el mencionat reglament un preàmbul que posa en valor la regulació de les figures, les contextualitza el reglament en el marc de la preservació del patrimoni cultural i posa l'accent en la importància de les figures en la tradició festiva manresana. Aquest preàmbul en el reglament actual no hi és i vam considerar que era important incorporar-lo. Posa també l'accent en la municipalització de la imatgeria com un element comú i públic, és a dir, defineix clarament que tota la imatgeria manresana, les parauletes, és propietat del municipi, de la ciutat de Manresa, i això queda evidenciat i queda expressat de forma més clara. En tercer lloc, actualitza les figures protegides, ja que en aquests anys s'han incorporat figures noves en la imatgeria de la ciutat que no constaven en el reglament interior. En concret, el lleó de Manresa en el conjunt geganter, la gàrgola, el bou infantil, la tremenda i la molassa en el bestiari del correfoc, que són figures que s'han anat incorporant en el transcurs d'aquests anys. En quart lloc, protegeix les figures en elles mateixes, però també la seva imatge i reproducció, les músiques i les coreografies, així com la vestimenta dels mateixos. També protegeix les peces de valor històric, com els gegants vells i els nans vells, i les figures antigues del correfoc, preveient que s'exposaran en el Museu Comarcal. Són figures que cada vegada s'utilitzen menys perquè tenen ja uns anys i estan més malmeses, i d'alguna manera se'ls dona la possibilitat de tenir una sala en el museu o en un altre espai de la ciutat on puguin ser exposades, visitades i gaudides, però no utilitzades en les festes del dia a dia. En cinquè lloc, estableix una ordenació de les sortides tradicionals per cada conjunt de figures. Ens trobàvem que hi havia algun tipus de demandes d'aquestes figures que actuessin en espais fora de la pròpia ciutat i això no estava regulat i s'ha també endreçat i posat d'alguna manera en ordre. I també posa al dia les sortides de les figures més especials, com per exemple el lleó o l'àguila, que tampoc estava realment regulat o ben regulat, i escriu de forma detallada el protocol perquè aquestes figures puguin participar en activitats fora de la ciutat, com va ser recentment a les festes de Santa Eulàlia a Barcelona. Aquests 6 punts serien els més importants de les modificacions del reglament i demanaríem el vot favorable. Gràcies, senyor Calmet. Si ho tinc ben entès, no hi ha cap intervenció de cap grup municipal, per tant passaríem directament a la votació d'aquest dictamen sobre la modificació i el text refós del reglament de funcionament de les figures de Manresa. 6.1.1. Vots a favor? Per tant, s'aprova per la unanimitat dels 24 regidors presents en el ple. Hi ha un assumpte sobrevingut, senyor secretari. Dictamen sobre aprovació fiscal de l'expedient de modificació de crèdits número 10-2015 dins el pressupost municipal vigent. Té la paraula el regidor d'Hisenda i... s'ha de votar. Vots a favor de la incorporació? Per tant, té la paraula el regidor d'Hisenda i Governació, senyor Sala. Gràcies. Moltes gràcies, senyor president, regidors. Bé, això fa referència a l'últim pas que s'ha portat a terme per la compra dels terrenys d'allà a la plaça Bages per poder portar a terme les permutes següents
i en el moment que es va fer una operació prèvia que va ser una entrega a compte de 52.000 euros es va fer per al règim de transmissions patrimonials i un cop analitzat pels serveis financers i jurídics de la casa consideren que és més adient fer-ho pel règim de l'IVA. Llavors aquí feia falta de la part que s'havia fet de transmissions patrimonials s'ha de reconvertir en IVA i doncs aquest és l'import que s'ha d'afegir a la partida a fi i efecte de poder-ho fer tota l'operació per la via de l'IVA, tenint en compte que aquesta és una operació que la de compra, que la porta a terme, com bé diu el propi informe del dictamen, l'empresa Fòrum després ja farà les compensacions oportunes a fi i efecte que quedi neutralitzat aquest cost. I demanaríem el seu vot favorable. Moltes gràcies. Si no hi ha cap intervenció, passaríem a la votació d'aquest dictamen de l'expedient de modificació de crèdits número 10-2015 del pressupost municipal vigent. 7-1. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Per tant, serien 12 vots a favor i 12 abstencions. Molt bé, seguim amb l'ordre del dia. Control de l'equip de govern municipal, senyor secretari. Donar compte de les resolucions dictades per l'alcalde i els regidors i regidores des de l'anterior donació de compte al ple municipal. Donar compte de les actes de la Junta de Govern Local números 19, 21, 22, 23 i 24 que corresponen a les sessions en caràcter reservat dels dies 7, 14, 21 i 28 d'abril i 5 de març de 2015 i de l'acte número 17 de la sessió extraordinària en caràcter públic del dia 24 de març de 2015. Donar compte de diversos escrits que justifiquen recepció d'acords adoptats pel ple de l'Ajuntament de Manresa. Bé, quedaria pregs i preguntes. No n'hi ha cap i per tant, tal com es va decidir ahir en la Junta de Portaveus, atesa l'especificitat d'aquest ple, donaríem l'oportunitat de poder-se acomiadar aquells regidors que en principi no estarien en la propera legislatura i també els presidents i portaveus dels grups en la seva condició ara mateix de no aspirants a continuar en un futur plenari. Per tant, si els sembla bé i seguint l'ordre que havíem establert, primer faríem els regidors i després els portaveus i presidents. I per tant tindria la paraula en primer lloc la senyora Maria Jesús Pérez del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya. Senyor alcalde, senyor secretari general José Luis López González i Leal i senyor Trullat, interventor general, regidores i regidors 2011-2015. Ha estat un honor per mi ser compartir aquests 4 anys, que han estat 4 anys molt importants i molt intensos de la meva vida. Per això, tots vosaltres formareu ja part de la meva història personal, de la meva història vital. Sempre ho recordaré amb tot el meu afecte i un gran carinyo. I us desitjo a tots, primer de tot, molta salut per seguir disfrutant de la vostra vida, de la vostra política, de la vostra vida professional i molta sort, moltíssima sort. Sempre tindreu tot el meu afecte. Fins sempre. Moltes gràcies, Xus. A continuació tindria la paraula el senyor Ramon Bacardit del grup municipal de Convergència i Unió. Intervenir després de la Xus és una mica d'això, perquè aquesta d'això jo no la sabria fer ni que volgués. No, jo tan sols també agrair-vos a tots aquests 4 anys. Crec que rebem moltes crítiques, se'ns diu la classe política i em fa molta gràcia que d'aquests regidors que hi ha aquí se'ns digui classe, perquè tots teniu feina, tots tenim una altra vida a la qual tornarem, uns abans i altres després, que és
fora de la política, i quan es critica la classe política des del món local ho trobo que o bé hi ha mala fe o hi ha un desconeixement absolut. Per tant, jo el que he descobert aquests 4 anys és que darrere cada un d'aquests 25 regidors que hi ha unes persones que tenen una vocació de servei públic, i més enllà de les discrepàncies ideològiques o de tarannàs que hem tingut aquests 4 anys, crec que és un tret comú que ens pot relacionar a tots nosaltres. Per tant, jo els que continueu demanar-vos 2 coses. Una és que segueu treballant per prestigiar la política, perquè de fet és l'únic sistema que he conegut fins ara que funciona, més o menys amb garanties. Per tant, dedicar esforços a seguir prestigiant aquesta política. Els que creuen que aquest sistema no és vàlid, encomanar-los a que hi entrin i opinin després d'estar-hi, perquè la crítica, com sabeu, és molt fàcil des de fora, des de dintre es torna una mica més complexa, i si a sobre ets capaç de transformar des de dintre, llavors et mereixes el respecte de tothom. Fins que no ho demostris, en tot cas, posaria en dubte aquestes crítiques fàcils. I després de 4 anys també he arribat una mica a la conclusió que el primer que caldria fer després de constituir un nou govern és fer un conjur entre tots els grups polítics perquè aquesta ciutat tingui un paper en el nostre país, perquè quan vas a parlar de carreteres, quan vas a parlar d'infinitat de coses, segurament en els altres àmbits que els regidors han estat treballant també s'ho troben, és cabdal el fet de que tinguem una posició en aquest país. Per tant, jo crec que aquesta hauria de ser una obsessió i que hauria d'haver un conjur ja però explícit i a sac, diríem, perquè formem part d'aquesta vegueria, siguem la capital de la vegueria, i això segurament ens ajudarà a resoldre temes com que ens estan costant molt, com d'atractivitat econòmica, com de resolució d'infraestructures, perquè quan vas a Barcelona és que molts cops no hi pensen, simplement. No és que no ens estimin, és que no hi som, i per tant fer un pacte de legislatura per ser la capital de la vegueria i després els trastos en el dia a dia es segueixen tirant i cap problema. I gràcies a tots per aquests 4 anys, he estat molt a gust i bé, fins sempre. Gràcies. Moltes gràcies, Ramon. A continuació té la paraula la regidora Sílvia Gratacós. Gràcies, Valentí. Si al Ramon li ha estat difícil, després de lectures, després del Ramon, a mi també em costarà una miqueta. O sigui, avui estic tan nerviosa com el primer dia que vaig fer el primer ple aquí. No sé per què, perquè m'heu dit que poder seria interessant o important que poguéssim agrair poder haver estat aquests 4 anys aquí i estic igual de nerviosa que el primer dia. Per tant, vol dir que aquests 4 anys m'emporto moltes experiències positives. He après molt, sobretot d'aquests regidors que hi han estat més d'una legislatura aquí. Hi ha hagut debats apassionants, hem viscut debats apassionants. Em quedo meravellada per la capacitat d'oratòria que tenen algunes de les persones que formen aquest consistori i també tinc molt respecte i un profund respecte per la institució. Crec que si no has estat mai a l'Ajuntament, desconeixem els que som ciutadans què significa estar dintre de l'Ajuntament, què significa ser regidor, i per això tant el José Luis com el Josep Trullàs estan aquí i ens recorden en cada moment la importància que té tots aquests plens que hem anat fent aquests anys. M'emporto, ja us dic, moltes experiències positives, me n'entorno a la meva vida anterior i crec que miraré tota la feina que feu vosaltres amb aquest respecte que us mereixeu i encoratjau-vos una miqueta també el que ha dit el Ramon. Manresa mereix tenir un lloc en aquest país, ha de ser una ciutat amb ambició i si aconseguim que tothom se l'estimi com ens l'hem estimat els que hem estat aquí aquests 4 anys, aconseguirem que tinguem un paper cabdal d'ara en endavant i que siguem presents en molts més llocs. Gràcies a tots i me n'emporto moltes amistats que no tenia abans i espero retrobar-nos en un futur i sort als que continueu. Encara no han intervingut ni els presidents ni els portaveus i esteu veient el nivell que té aquest consistori. Ho dic perquè a vegades el més fàcil és dir el contrari com algun de vostès ha dit. A continuació té la paraula el senyor Adam Major, president del grup municipal de la CUP. Endavant.
Sí, bona tarda de nou. Quan el Jordi m'ha dit aquest dematí que m'havia d'acomiadar, és que no sabia exactament quin tipus d'acomiat s'havia de fer. I llavors, pensant una mica, he pensat què he après amb gairebé 8 anys de ser a l'Ajuntament, què he après políticament. I se m'han acudit 3 coses, no sé si agradaran a tothom. La primera és que la política és conflicte, i que qui no vulgui conflicte no farà bona política, i que qui vulgui quedar bé amb tothom no farà bona política i no servirà als interessos col·lectius. I això, que és fàcil de dir i no és fàcil de fer, aquesta ciutat i aquest país ho oblida massa sovint. I per això ens costa tant, per exemple, treure places d'aparcament quan sabem que s'han de treure per ampliar unes voreres per fer-hi passar un carril bus, o ens costa tant, per exemple, enfrontar-nos al poder econòmic per fer-los pagar pels pisos que no utilitzen i per gravar l'especulació immobiliària, o ens fa tanta por enfrontar-nos a un estat poc democràtic que ens està en aquests moments negant els drets com a poble, però que si no ens hi enfrontem no aconseguirem mai aquests drets que són nostres. Per tant, conflicte. I si qui no vulgui conflicte que no s'hi dediqui a la política, perquè serà un mal polític. La segona reflexió és que els partits, en la línia que deia el Ramon, els partits polítics i les ideologies són indispensables. Sense ideologia, és a dir, sense una visió del món, difícilment podràs fer propostes coherents i podràs intentar endreçar res col·lectiu. Però els partits també són necessaris, de moment no s'ha inventat res millor que els partits i per tant els partits no són ni una cova de lladres ni un pou de corrupció, són un instrument per transformar la realitat i qui digui el contrari, que ofereixi alternatives o que en tot cas deixi de fer demagògia. Però el que també és cert, el que també he après aquests anys, és que més enllà de les ideologies i els partits et pots entendre amb gent que aparentment té una ideologia i que és d'un partit aparentment molt diferent que el teu i pots tenir més complicitat de la que mai t'havies esperat i que pots tenir fins i tot maneres de veure coses concretes en comú. Per tant, reforcem els partits, tinguem ideologia, però no convertim l'ideologia i els partits en murs infranquejables a partir dels quals no pots entendre't amb els altres. I per últim, i això que ningú s'ho agafi com un atac personal perquè és una qüestió que em sembla que és un mal que té la ciutat en el seu conjunt, jo faria un prec i és oblidem-nos d'una vegada de ser capital de res. Manresa no serà mai capital de res. Primera, perquè la Catalunya central no existeix. Posem-nos-ho al cap d'una vegada. La Catalunya central no existeix. I en segon lloc, perquè estem al costat d'una capital mundial, que és Barcelona, que és la nostra capital i és la capital dels manresans i manresanes. Per tant, oblidem-nos de voler ser capital de res. Si mai som capital de vegueria, tindrem alguns serveis més i vindrà la gent aquí a fer 4 papers, però ja està, no serem capital de res. I si a sobre hem de ser capital barallant-nos amb Igualada i Vic, mal negoci el que farem. Per tant, centrem-nos en aconseguir una ciutat on s'hi visqui bé, amb bons serveis, amb bon espai públic, amb una anella verda que sigui l'enveja de les ciutats semblants a Manresa. I guanyem-nos un lloc en aquesta ciutat-país que és Barcelona o Catalunya, guanyem-nos un lloc de prestigi on la gent vulgui viure i vulgui treballar-hi. Això és el que hem de fer. I oblidem-nos de la capitalitat. Això és un discurs del segle XX o del segle XIX. Superem-lo d'una vegada. Aquest és el meu consell, si se'l voleu reflectir. Moltes gràcies. Adam, a continuació té la paraula el president del grup municipal del Partit Popular de Catalunya, senyor Xavier Jabaloyes. Sí, bona tarda. Se'm fa una mica difícil poder fer aquesta intervenció. Difícil no perquè no la vulgui fer, sinó perquè els que m'han precedit amb l'ús de la paraula cada vegada el llistó me l'han anat col·locant més alt. Llavors, jo tinc un defecte durant tots aquests anys que he fet de regidor, que és que si no m'ho porto escrit el que he de dir, cagada pastoret. Llavors, ho he de dir, no ho porto escrit. Però en qualsevol cas espero poder estar a l'expectativa d'en Pere Fontanals i no decebre-lo. Sí que havia fet 4 línies, apunts, per anar seguint, perquè si no em puc perdre i molt. En qualsevol cas, com a regidor d'aquest Ajuntament, el primer que he de fer són fer agraïments, perquè no és una legislatura, sinó són
5 legislatures que he estat aquí, en aquesta casa, i el primer agraïment el que vull fer és al personal d'aquest Ajuntament, tot aquell personal que durant aquests 20 anys han estat, que han marxat, que encara continuen, que tenen responsabilitats importants, com els que ens acompanyen a la taula presidencial, com aquell que no té tantes responsabilitats però que em despenjava el telèfon i em deia, hosti tu, ok, ja està aquí el Telm aquest, demanant coses i és normal, no? O sigui, vull agrair a tot el personal aquest recolzament implícit que m'ha fet com a persona i com a representant d'un grup polític, que és important. També vull agrair als companys regidors i regidores que durant 20 anys hem estat asseguts en aquesta sala, que en moltes ocasions ens hem dit el que ens havíem de dir, amb el to que ens havíem de dir i amb les formes que calia en aquell moment i en cada moment i en cada circumstància, però que traspassades les portes del Saló de Plens érem ciutadans de Manresa que volíem el millor per la ciutat de Manresa. I això també és d'agrair, i vull agrair en qualsevol cas als alcaldes que m'han presidit durant aquests 20 anys, que és l'alcalde Jordi Valls, l'alcalde Camprubí, i que deixeu-me dir que l'alcalde Camprubí és el gran alcalde de Nostrat, injustament, deixeu-m'ho dir, les coses al seu lloc. I l'actual alcalde, Valentí Junyent. Perquè cadascú a la seva manera, amb el seu estil, amb les seves formes, doncs podíem i teníem i hem tingut la possibilitat d'emprenyar-nos de dins també del que ens havíem de dir i continuar treballant per la ciutat, que és el que estem aquí, que és pel què hem volgut venir aquí. I també vull acabar agraint als periodistes, aquest quart poder que entoma i entén les teves paraules d'una forma que a vegades tu ni volies ni desitjaves, però que hi és allà, no? Que perquè hi són, perquè fan una feina que, i com que ara ho puc dir-ho, perquè en qualsevol cas tampoc ve d'aquí, no poden pas dir que els hi faci la pilota, perquè és igual, és imprescindible la seva feina, malgrat ens fotin de volta i mitja, malgrat a vegades ens omiteixin, malgrat a vegades passin de nosaltres, però la seva feina és aquella corretja de transmissió cap a la societat. I que d'una manera o altra, doncs, aquell que encara que no et voti, doncs li arriba a la teva proposta, a la teva idea i al teu ideal, no? Sigui el teu o el d'un altre, és igual. I malgrat doncs, tu a vegades no estiguis d'acord amb com ho han escrit i ho han plasmat, doncs a vegades, jo ho he fet molt poques, per no dir que no ho he fet mai, però no pots dir-ho mai aquestes coses, de trucar i dir, escolta, no estic d'acord amb això, ho he fet alguna vegada, sí que ho he fet alguna vegada, però ben poques, i discutir-me molt ben menys poques, però ho he fet quan he cregut que ho havia de fer també. I vull agrair en qualsevol cas al periodista que durant 20 anys han estat en aquesta sala aguantant-se, aguantant el rotllo, deixeu-m'ho dir que a vegades els que parlem agafem aquest micro i el deixem anar. Sobretot quan els plens acabaven a les 2 i a les 3 de la matinada. S'ha de tenir valor. I a sobre, després encara ens queixem del que ens diuen i que ens han escrit, no? I per últim, deixeu-me en qualsevol cas, com a agraïment, evidentment, per sobre de tot, els ciutadans d'aquesta ciutat que han confiat en la meva persona i que han depositat aquell vot perquè jo i la resta de companys els representessin en aquest Ajuntament. Tenco agraïments. La regidora que de cos deia és que em sento molt nerviós avui, com la primera vegada. I he de dir que en moltes ocasions jo em sento molt nerviós, no? I avui tinc aquell mateix pessigolleig que sempre m'acompanya quan tinc que dirigir-me a tots vosaltres. Tinc aquell pessigolleig a l'estómac, aquella boca sedegada,
i això sí, és el començament, i una vegada ja has agafat la carrerilla, doncs ja està, no? Però jo penso que aquests nervis que tenim tots, jo diria que els tenim tots, això és molt bo. Deixeu-me dir que crec que és molt bo, perquè malgrat estar aquí 20 anys, o un altre en faci 10, o 4, o 8, i em digués que no té aquests nervis, a mi em preocuparia molt aquesta... Poder, perquè professionalment no ho pogués permetre, no ho sé, però com que professionalment no som polítics, em preocuparia molt, perquè voldria dir que és una persona freda, no? Aquest sentiment de fredor que dius, ostres, com que no tens pessigolets? Com que no et sents responsable de les paraules que estàs adreçant i que estàs dient i del missatge que estàs intentant transmetre? Hòstia, doncs a mi jo no podria, en qualsevol cas, i entenc que molts que estem en aquesta sala, per no dir tots, tenim, si no pessigolets a l'estómac, tenim d'altres coses que ens fa que ens sentim nerviosos a l'hora de transmetre. I crec que aquesta responsabilitat que tenim tots, que ha estat compartida per tots en cada moment que cadascú ha tingut que fer ús de la seva paraula, ha estat el nord que hem utilitzat tots plegats per intentar mantenir aquestes relacions, aquests vincles entre grups municipals, entre partits polítics diferents i entre les persones que sí que formem part d'aquest consistori. Jo diria que 20 anys, que és el meu cas, hi ha hagut de tot. No us els explicaré tot. No en tinc ganes tampoc i tampoc seria pesant. Hi ha hagut moments de tot. Hi ha moments de molta satisfacció, de molta alegria, moments de no tanta alegria i de molta preocupació personal. Obvio aquests últims. Jo tinc un caràcter que em permet obviar, no oblidar, també tinc aquest mal costum, no oblido, però tampoc és el meu nord de la meva vida. Ha passat, el món és un mocador i si convé ja ens trobarem per la vida, però jo continuo amb la meva vida i no intento estigmatitzar ningú. Hi ha hagut moments de tot, però jo em quedo amb els moments que he fet com la meva tasca de regidor gràcies als companys que he tingut de grup que m'han ajudat a poder plantejar consensos amb d'altres formacions polítiques, grups polítics, grups municipals, a poder fer diàleg, a parlar, a poder plantejar projectes damunt de la taula, a poder plantejar idees que siguin escoltades i que d'una manera o altra s'han pogut dur a terme, a incidir amb aquest Ajuntament, amb el dia a dia, i a col·laborar en poder fer molts projectes també. És aquest, en qualsevol cas, sí, és un exercici de vocació de servei públic. I ja està, perquè és que, en forma i fons, jo ja sé que la crítica és fàcil per la part de la gent i els ciutadans que estan a fora i que no entenen què cony estem fent aquí, que estem vivint de la política. I hosti, va ser que no. Molt poca gent viu de la política a nivell municipal. El que estem fent des dels municipis mitjans, com el nostre, ciutats de 75-80.000 habitants cap enrere, el que estem fent és aquesta vocació de servei envers el ciutadà, perquè volem, perquè ens sentim a gust, perquè volem col·laborar i volem fer-ho, ja està, no per viure'n. Jo he de dir que no conec a ningú que faci d'això per viure'n d'això, perquè la majoria, per no dir tots, tenim les nostres feines fora d'aquest àmbit, i les nostres feines representa i significa que perdem hores per estar a l'Ajuntament, o que les perdem de la feina o que les perdem de la família. Llavors, jo entenc que vist des de fora se'ns puguin dir que portem caspa, jo no, fa anys que he perdut la caspa, però que en qualsevol cas hi hagi aquesta confusió de fins i tot de qui correspon a les obligacions com a administració de fer les coses. Què vol dir això? Que en definitiva els que estem aquí i els que estan a fora, que ens critiquen perquè no coneixen l'aspecte del què,
tots fem política. I això és bo. És necessari que tots fem política, és necessari que des de fora tinguin aquesta confusió, perquè no tothom té el dret de saber de tot, com nosaltres tampoc tenim el dret de saber de tot, no? Llavors, cal ser curós en què tots fem política i que aquest és el dia a dia de tots plegats en aquest aspecte, no? I llavors, jo voldria acabar llançant una idea que poder, no sé si agradarà o no agradarà, o si ve a tom o no ve a tom, però quan moltes vegades parlem de que hi ha el diàleg, el consens, no? Vull dir, perquè sí, molt diàleg i al final aquí tothom fa el que li dona la gana. Poder ser, no ho sé. Però jo el que sí que sé és que el meu fill és la segona generació després de mi que té la sort de viure sense haver viscut un acte bèl·lic. Cap guerra. I això és a través del diàleg, de parlar i d'haver-hi espais com el d'aquí que ens podem dir el que ens haguem de dir, però que al sortir de les portes en fora treballem per la societat. Que deixem de banda aquells receptes tancats de les religions o de les qüestions més terrenals i absurdes que fan l'enfrontament entre les persones. I aquest és l'esperit i el valor que jo voldria posar a l'accent. Jo tinc la sort de formar part d'aquesta primera generació, d'haver viscut sense una guerra. El meu fill forma part d'aquesta segona generació i vull que els fills dels meus fills continuïn formant part de les generacions sense haver viscut ni saber de primera mà el que és aquest enfrontament d'una guerra. I això només, crec, potser m'equivoco, però crec que fonamentalment s'aconsegueix a través del procés democràtic que ens hem implementat tots plegats. A través del diàleg, a través de parlar, a través de deixar que la gent pugui votar, a través d'aquests conceptes tant que tenen els seus defectes, però que entre tots els hem d'anar intentant fer més virtuosos. I vull acabar. I acabo dient-vos que els que continuareu, i si n'entra algun de nou, que n'entra algú de nou aquí durant aquesta propera legislatura, i les que siguin, que us vull demanar, us vull exigir ambició, empenta, lideratge, projectes. Us vull exigir una ciutat millor. Jo no sé si capital o no capital, company, perquè la capitalitat ens la guanyem, no ens la donen, perquè al moment en què ens diguin ets capital, dius, perquè tu m'ho diguis, no anem bé, ens la guanyem. Jo crec que quan tots parlem de capital és perquè volem projectes, volem tenir una ciutat i volem tenir aquell espai i aquell entorn que fa que la resta del país ens tingui respecte, que ens tingui localitzats al mapa. I això és el que hem de fer. Títols a banda. I això és el que jo us demanaria i el que us encoratjo per la propera legislatura i per als propers anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavier. A continuació té la paraula el portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, senyor Joan Vinyes. Sort que no portaves res, això havia escrit. Segurament ens repetirem i per tant, en el meu cas, han estat 8 anys i mig. Me'n vaig, jo crec que amb aquesta sensació, podríem dir-ne agradolça, agra en el sentit de que deixes de fer una cosa que t'agrada, deixes de participar en un projecte que segurament ha sigut una de la part més important de la meva vida, i dolça perquè
una mica pel mateix, el fet de, els que creiem en la política municipal, els que creiem que la política és l'única eina que en aquests moments existeix i hauria de poder existir com a element democràtic per transformar la societat, els que creiem en l'esforç que fem el 99,9% de tots els regidors i regidores de Catalunya per tirar endavant aquest país i les ciutats corresponents, si realment tu creus que puguis arribar a formar part com a càrrec electe de la teva ciutat, que el partit i una part de la ciutadania hagi cregut en tu en un moment determinat, tinguis aquest honor, que per mi, jo crec que per tots els que formem aquest consistori és un honor representar la ciutat, anant en cadascú en la seva organització, doncs forma part d'aquesta part dolça i aquest orgull que sents l'haver pogut participar del govern de la teva ciutat. Deia que segur que és la part més enriquidora, una part de les més importants de la vida, perquè és difícil. A la vida aprens amb cadascuna de les coses que fas. Aprens quan ets petit, aprens quan et vas fent gran, aprens amb la teva professió, però difícilment aprens tant des del punt de vista, evidentment, social, com el que és el coneixement d'una ciutat, o gestionar una ciutat o un consistori. He tingut la sort, per mi ha estat una sort, poder estar 8 anys i en dues condicions diferents, 4 anys al govern i 4 anys a l'oposició. Per mi és una sort haver pogut viure la política des dels dos punts de vista, perquè a més te n'adones que tan important és una part com l'altra. Una sense l'altra no existiria. S'han fet molts agraïments i per tant els podríem repetir, agrair a tota la gent de l'Ajuntament, tots els tècnics que fan possible que les nostres idees i els nostres projectes es puguin tirar endavant, però jo avui vull fer-ho especialment de la gent que ens faciliten més la nostra feina. Jo vull agrair de forma molt especial a tota la gent d'alcaldia i de secretaria, perquè per nosaltres, sobretot els regidors que estem a l'oposició, és fonamental. No tan sols perquè ens faciliten la feina, sinó perquè s'esforcen al màxim, perquè entenen que nosaltres fem una feina que va una mica més enllà. No som unes persones que venim aquí per un interès propi, perquè ho fem en representació d'una ciutadania que té el dret a estar informat, té el dret a accedir a una informació, etc. I quan som plens que duren hores i hores i tu demanes un paper i un altre i sempre els trobes aquí i sempre amb la bona voluntat de servir-te com a càrrec que és d'admirar que aquest Ajuntament funcioni així. Jo quan vaig entrar per primera vegada, això era el 2007, ja coneixia una mica, però una de les coses que et diuen la gent que ve per primera vegada a l'Ajuntament de Manresa és que, ostres, quina serietat, no? Quin respecte, quin fair play que teniu aquí, us dieu de vostè i tot i de senyor. I després, quan sou allà, ja us heu acabat de dir de tot. Jo no sé si per defecte professional, perquè soc mestre i per tant aquest aspecte de tenir les coses una mica amb respecte a la gent en el seu punt i ordenat té un punt de valor, i és que això fa que després sigui possible el tracte que ens tenim, la relació que ens tenim, i això no passa no passa en molts ajuntaments, jo he parlat i suposo que vosaltres també, en moltíssims ajuntaments, i no és el que està aquí. Allà es munta cada pitote i moltes vegades començo perquè avui et dic no sé què, demà et dic no sé quantos i t'acabo dient més enllà. I aleshores per mi és importantíssim seguir sempre amb aquest model que és l'Ajuntament de Manresa, que és un ajuntament modèlic a nivell de país pel tracte que ens tenim, perquè això facilita molt les relacions posteriors i facilita els acords que hi puguin haver-hi. Deia Albert Einstein, que per mi és un dels meus científics així una mica més ídols, que el cervell és com un paraigua que només funciona si està obert. Per tant, jo us animo a que tingueu sempre el paraigua obert els que continuareu, que pugueu tenir la màxima imaginació pel bé de la ciutat. En el meu cas, tant de bo que Manresa pugui ser una gran capital a partir d'aquests propers mesos, que serveixi per fer un nou país, una nova Manresa, una nova República Catalana liderada pels ajuntaments de les nostres ciutats, però en qualsevol cas que serveixi per millorar a la ciutadania. I acabo un agraïment que ja s'ha fet, però jo el vull fer perquè penso que és important, més enllà dels regidors, sempre al final hi ha un president d'aquest consistori que en definitiva
és el que acaba decidint moltes de les coses, i he de dir que en els dos alcaldes que jo he estat, que és l'alcalde de Camproví i l'alcalde Valentí Junyent, una mica a la continuació d'aquest bon fair play i d'aquesta bona, sobretot la bona actitud, entenent que tu pots ser o no del teu partit, però que ets exactament regidor igual que els altres, i que per tant la facilitat, que no tampoc és exactament igual que la que passa en molts ajuntaments, i si no també parleu amb molts dels vostres companys, quants regidors tenen mils i mils problemes per accedir a qualsevol tipus d'informació, cosa que aquí normalment no passa. Per tant, endavant i moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. A continuació té la paraula la portaveu del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, la senyora Sònia Díaz. Costa, Avui sí. Alcalde, regidora, regidors, públic assistent, avui també mencionaré i premsa. És l'últim dia que faig aquesta presentació abans de parlar i no estic nerviosa, estic el següent, estic atacada. O sigui, sempre abans de parlar tinc aquell coquet que explicava el Xavier, que crec que, com ell, malament el dia que no el tens. Però avui també, quan he arribat a dalt, he entrat als companys i dic, estic com si fos el primer ple, no sé què tinc, no? Bueno, doncs això, nervis, no? Emoció, una veu que no és d'anar de festa, és que fa dies que tinc problemes amb la veu. Estic enyorada, fa molts dies que estic enyorada, em despedeixo, em vaig despedint, he arribat aquí, feia fotos, fent selfies, no? Em vaig despedint. Tinc la sensació ja que fa dies que em despedeixo, em sento alliberada, també us he de ser franca, la decisió de deixar la política la vaig prendre després d'estar gairebé un any meditant, i el company Felipe ho sap perquè ho va patir, vaig decidir que deixaria la política, malgrat m'agrada molt, m'apassiona, però volia acabar un cicle, entenia que el partit també s'ha de renovar i que hi ha noves cares amb molta il·lusió, segurament la il·lusió que jo tenia el primer dia, però que després de 8 anys això ja comença a pesar. I vull agrair en primer lloc a l'alcalde. Alcalde, t'agraeixo que avui puguem fer això, que ens puguem despedir com Déu mana, els que creieu en Déu, jo no, però si més no fem servir la frase. I també per al bon tracte, l'atenció, l'escolta activa, que s'agraeix molt. I em passa el mateix que a tots o que al Xavier, que tinc necessitat d'agrair avui, per tant em sap greu, tothom agraeix, no seré més original que d'altres, però necessito agrair primer al meu partit, al PSC, perquè si no m'haguessin donat aquesta oportunitat no hagués pogut fer realitat, podria dir un somni, però la realitat és que no havia somiat mai amb això de la política. Per tant, el següent agraïment és per al Jordi Valls i l'Anna Torres, que en el seu moment em van venir a buscar, jo treballava al XUP dinamitzant, fent plans comunitaris, i els plans comunitaris que donen tanta guerra, Joan, i m'ho van proposar, i això era el 2004, i mira, des de llavors, doncs, amb ells els hi he d'agrair especialment, i perquè em van fer veure o agafar passió per la política, que sincerament no sabia el que era. O sigui, jo m'ho mirava a la premsa, però jo no era de les joventuts, ni no venia. Això sí, a casa meva sempre eren socialistes, l'avi era socialista, una banda, l'altra no. L'altra he de dir, Xavier, que són del PP, de sempre, vull dir que els debats familiars de casa, els dinars, bueno, no tocàvem la política perquè si no era un tema molt delicat. Després, en segon lloc, he d'agrair al Josep Camproví, com a alcalde, com a president del grup, i perquè ell va confiar i em va proposar d'anar en el seu moment al número 5 el 2007. I amb la resta de companys, el José Luis, com te veo, a l'Aida, a l'Àngels Mas, a l'Helene, a la Mar Canet, bueno, i el Buenache. Amb ells, doncs, vaig aprendre molt, vam viure, a mi tots em deien que estava vivint el pitjor època de la política i em dono fe, no sé com era l'anterior, però la que vaig viure van ser 4 anys molt durs, vam rebre la crisi de cop, però també em vaig aprendre molt i em vaig dur, jo crec que me'n vaig emportar
o m'he portat perquè encara ho guardo, el contacte amb la gent, que la gent et vingui, que puguis parlar cada dia, el que us trobem, no? El que ens trobem cada dia. Jo crec que això no té preu. I això ho vaig aprendre als 4 anys de govern i ho segueixes, no? Després. Després, doncs bé, ens anem a l'oposició i amb les companyes Xus i la Ruth i amb el José Luis hem muntat una petita família de 4. De fet, és la mama Xus, el papa José Luis, com els hi deia, i la meva germana. Ella és la guapa i jo era la portaveu. Però, en tot cas, hem après a fer oposició. I com deia el Joan Vinyes, quan vens a governar és espectacular, de cop i volta dius, ostres, on soc, no? I has de canviar el paper, has de canviar el rol, però també estic molt agraïda d'haver pogut viure això, perquè se n'aprèn molt, coneixes l'Ajuntament des d'una altra manera, jo la coneixia des de la meva regidoria, bueno, meva, és un mal hàbit això de dir la meva regidoria, la regidoria que portava, i llavors a l'oposició ho coneixes tot, i dius, ostres, no? La veritat que molt agraïda. També he d'agrair al personal d'aquí de la casa, vull dir, com ha dit el Joan, el Xavier, la resta de companys, sense ells aquesta maquinària no funciona, sense nosaltres segueix funcionant, segurament en diferents direccions, però segueix funcionant, i infinitament agraïda al José Luis, als dos Joseps, el José Luis i el Josep, per la seva infinita paciència. Jo, senyors, perquè us toca estar aquí cada ple, nosaltres perquè xerrem, però de veritat que feu una tasca lloable i us estic agraïda no només perquè estigueu aquí als plens, sinó per la vostra tasca i per sempre el suport i les explicacions que sempre ens heu donat quan ens ha fet falta. Els mitjans de comunicació, sempre m'he sentit molt ben tractada per tots vosaltres, i he pogut parlar sempre que he volgut amb vosaltres i vosaltres m'heu pogut parlar sempre que heu volgut. Per tant, admiro aquesta professió, la respecto perquè crec que no la sabria fer, però també us estic molt agraïda i acabo els agraïments a la meva família i als meus amics. No m'han vist, com a tots vosaltres. Tenen una paciència aquestes famílies que tenim que no ens les mereixem. Per tant, a ells, a la meva filla, el Bruno, pobret, encara no s'entera, però en tot cas a tots sí que... Bueno, aquí tenim un exemple de familiars avui, per tant ells saben el que és viure això. Bé, en tot cas, han estat 8 anys que hem fet un camí junts, amb molts de vosaltres des de fa 8 anys, d'altres ens hem trobat a mig camí, a 4 anys. Jo ara agafo una bifurcació del camí, no sé si m'aniré molt lluny amb aquesta bifurcació, però agafo un altre camí per emprendre nous projectes, amb noves il·lusions, fent coses diferents, però jo crec que em queda la vocació de servei públic, de treballar amb la gent, i estic convençudíssima que aquest Ajuntament i aquesta ciutat a la que m'estimo molt queden molt bones mans, tant dels que hi seguiu com dels que hi entrareu, quedaran molt bones mans. Moltes gràcies. Bé, i si ho tinc ben entès, arriba el darrer comiat en la persona del president del grup municipal del Partit Socialista de Catalunya, el senyor José Luis Irujo Fatuarte. Gràcies, senyor alcalde. Regidores, regidors, públic assistent, tot i que més que públic assistent és el senyor Xavier Naval, president del comitè d'empresa, el senyor Feliz González, company, la meva família, la meva dona, les dues meves filloles, i aquest senyor que el conec però que en aquest moment no recordo el seu nom. També els periodistes que ens han acompanyat durant tot aquest temps, el senyor Fontanals, el senyor Galindo, i perdona, però moltes gràcies. Gràcies, senyor alcalde, per l'oportunitat que ens doneu, per als meus companys que m'han precedit ja ho han expressat, i per mi és molt important. És molt important perquè, clar, s'acaben 24 anys de vida política. S'acaben en el sentit de ser regidor. Evidentment, la política per mi és una extensió més de la meva persona, per tant. A més a més, considero que totes les persones són polítiques. En el sentit aristotèlic de la paraula, totes les persones són polítiques. Com jo presumia que els que em precedirien en la paraula serien molt brillants i tenia por que la moció em pogués jugar una mala passada, m'he permès la llicència d'escriure un discurs, no m'allargaré molt,
el qual vol dir que sí que m'allargaré, però espero ser més breu que el senyor Jabaloyes. Els hi passo a llegir. Finalment, avui mateix, en aquest darrer ple del mandat, es tanca un cicle vital ininterromput que m'ha portat a ser regidor de 2 ajuntaments durant 24 anys. Regidor a l'Ajuntament del Pont de Vilomara des del 1991 fins al 1999 i regidor a l'Ajuntament de Manresa des del 1999 fins a aquest moment. Al llarg de tot aquest temps he tingut responsabilitats diverses, cultura i ensenyament, administració, governació i salut, i des de fa 4 anys tasques de regidor a l'oposició. Al llarg de tots aquests temps he viscut moments plens de satisfacció i alegria i alguns d'altres plens d'incertesa i dolor. Prefereixo quedar-me amb els primers, entre els que vull destacar la construcció de l'Escola Pompeu Fabra del Pont de Vilomara, l'excel·lent experiència del Patronat de la Fundació Sociosanitària de Manresa i la decisiva reforma sanitària de Manresa que ha acabat en aquesta magnífica realitat que avui constitueix la Fundació Altaya. Educació i salut, 2 dels pilars fonamentals de l'estat de benestar i de qualsevol societat que es proclami socialment justa i amb igualtat d'oportunitats. Hi ha d'altres moments que podria recordar, però seria una successió interminable d'assumptes i no els vull cansar. El que sí que faig, més enllà de qualsevol intenció protocolària, és demanar disculpes pels meus errors i equivocacions mai originats, això sí, per una mala praxis política o nascuts de la mala fe o de qualsevol interès personal. Malgrat això, és a dir, malgrat aquests errors i equivocacions inevitables en la condició humana, imperfecta per definició, també els hi expresso la meva íntima satisfacció de no haver actuat de la forma que reflexen 2 pensaments mencionats per 2 personatges il·lustres. Un, el cineasta nord-americà Woody Allen, que va dir que la vocació del polític de carrera és fer de cada solució un problema, i un altre, el del dictador comunista Nikita Khrushchev, que va dir que els polítics són sempre el mateix, prometen construir un pont encara que no hi hagi riu. Al llarg d'aquests 24 anys hauré tingut desencerts i fallides i algun encert i èxit, però els hi puc ben assegurar que he treballat amb passió a favor de la nostra comunitat, defensant el mandat dels ciutadans, fomentant la salvaguarda del bé públic i comú, del sentit de col·lectivitat i dels valors de la democràcia i la justícia social. I no he fet de cada solució un problema ni he promès construir ponts sobre rius inexistents. Al llarg d'aquests 24 anys, la política i la societat han experimentat grans canvis, alguns d'ells enormement positius i en l'horitzó del progrés, d'altres que poden ser interpretats com una amenaça i en alguns casos com un retrocés i que posen contra les cordes i entredit el propi sistema democràtic. Alguns d'aquests elements negatius són un individualisme feroig i creixent entre amplis sectors de la ciutadania, la corrupció social i política, el descrèdit de les institucions danyades per les lluites partidistes, l'absència d'objectius comuns i d'un esperit de consens socavat pel sectarisme, la immediatesa i el tacticisme, el fenomen creixent d'una preocupant hipocresia i cinisme socials, els efectes asocials i amorals d'un capitalisme desregulat i de l'aplicació exclusiva de criteris econòmics en la gestió política i la irresponsabilitat d'alguns mitjans de comunicació més preocupats per servir als seus propietaris i inversors i als índexs d'audiència que a una informació veraç i contrastada. Aquests elements negatius de la política dels nostres dies s'han de tomar amb esperit enèrgic i decidit, contraatacant amb més generositat política i amb més democràcia i aplicant un relativisme polític per un estricte radicalisme moral. Estic d'acord amb vostè, senyor Major, que la política és conflicte. Si no fos així, no serviria a la ciutadania. És confrontació i és debat, però sempre amb la visió de superar el conflicte, no d'enquistar-se i de quedar-se en ell. Per això, jo sempre penso que els polítics del futur hauran de ser persones esforçades, molt tenaces, i en el cas del nostre Ajuntament, el que demano als futurs regidors és que continuïn amb aquesta política florentina, i ho dic amb el millor sentit de la paraula, la bonomia, la voluntat de consens, i que defugeixin a tota costa de la demagògia i de la política de sang i fetge. Sempre guardaré en la meva memòria vital l'experiència municipalista que he tingut el privilegi de viure durant tots aquests anys, però especialment portaré al cor a totes les persones, molts de vostès, que m'han ensenyat a ser millor, a creure en una societat més justa i harmoniosa i a ser humil, senzill i valorar per sobre de tot la realització humana en la seva dimensió espiritual. Municipalisme i humanisme, 2 conceptes íntimament relacionats, han estat els pilars fonamentals de la meva experiència política i personal durant aquests 24 anys.
Un llarg camí que m'ha portat per indrets, llocs, situacions i moments que ja formen part del meu equipatge personal i sense els quals no es podria entendre ni interpretar la meva vida. Vull recordar a les persones, funcionaris i tècnics municipals, especialment en la meva condició durant 12 anys de regidor d'administració, tant de l'Ajuntament del Pont de Vilomara i Rocafort com de l'Ajuntament de Manresa, que han estat col·laboradores meves per la seva entranyable dedicació i ajuda. Reivindico el bon nom i la necessitat social d'una bona funció pública que constitueix la millor garantia d'un funcionament objectiu, legal i neutre per part de les administracions públiques al servei dels ciutadans. El meu agraïment i reconeixement personal també als meus adversaris i socis polítics, alhora les dues coses. A tots vostès que representen a Convergència i Unió, a la candidatura d'Unitat Popular, al Partit Popular, i també, permeti'm dir-lo, molt especialment als companys d'Esquerra Republicana i d'Iniciativa amb els que vaig compartir govern municipal. Adversaris i socis polítics, com deia, amb els que he tingut que compartir discrepàncies i diferències, però també acords i consensos. Si la política perd la dimensió racional de l'acord, el pacte, la negociació i el diàleg, deixa de ser democràtica per convertir-se en una activitat sectària, estèril, pertorbadora i totalitària. Vull recordar la figura dels 4 alcaldes que he conegut com a regidor: Evarist de la Torre, Jordi Valls, Josep Camprubí i Valentí Junyent. Tot el meu reconeixement per la seva valua i valentia, pel seu coratge cívic, per la difícil i complexa tasca que desenvolupen i perquè encarnen l'autoritat democràtica i perquè personifiquen el símbol del que ens uneix. Vull agrair a les meves 3 excel·lents companyes regidores la seva companyia i la paciència de suportar-me durant aquests darrers 4 anys. I també vull recordar a tots els meus companys i companyes socialistes amb les que he tingut el privilegi de compartir les tasques polítiques en tots 2 ajuntaments, persones totes elles d'una qualitat humana excepcional. El PSC ha tingut als ajuntaments la seva sàvia i el seu aliment, la millor mostra de compromís, entrega i lluita a favor de les persones al seu camp d'actuació més autèntic i genuí. Però també els hi vull dir que tots vostès també són un exemple d'aquesta tasca a favor de les persones. M'enorgulleixo d'haver sigut el vostre company, perquè no hi ha millor defensa que la política, que la dignificació amb la que cada dia cadascú de nosaltres pot actuar. Jo m'enorgulleixo de ser el seu company, senyor Adam Mayó, o d'haver estat el seu company, de vostè, senyor Toni Llobet, senyor Sala, Àbria, Pere Colell, Xavier Jabaloyes, al qual trobaré a faltar les seves felicitacions pel meu sant i el meu cumpleaños. En definitiva, per tots vostès. Per últim, i de forma molt especial, en aquest moment vull recordar a la meva família que durant tot aquest temps ha patit els danys col·laterals de la meva dedicació política i recordar de tot cor els companys Evarist de la Torre, Nadal Xavarria, Manel Cano i el pare Badia, que amb el seu exemple personal han estat i són referents insubstituïbles en la meva vida política. El meu desig pel futur és el que es podria recollir d'una frase pronunciada per John Fitzgerald Kennedy poc abans de ser assassinat. Si hi haguessin més polítics que sapiguessin poesia i més poetes que entenguessin de política, el món seria un lloc una mica millor per viure-hi. Continuaré servint a la societat des de les meves idees i conviccions socialistes i democràtiques i com un ciutadà més que vol que a la nostra societat els valors de la llibertat, igualtat, fraternitat i justícia social siguin per damunt de qualsevol altra bandera, la seva ensenya i el nostre ideal. Moltes gràcies a tots. Molta sort en les vostres vides, molt encert per als que continueu i molta política. Visca Manresa! Bé, jo em toca tancar el ple, però abans sí que voldria dir 2 coses. Una, que més enllà de que ens depari la vida, per no dir una altra cosa, que serien les eleccions de diumenge, que això ningú sap on ens portarà políticament, però més enllà del que ens depari la vida, el comiat dels 8 companys que avui han intervingut en aquest ple i que se'n van de la seva activitat política, més enllà de que sigui més curta o més llarga, ha estat una activitat política molt rellevant i molt significativa. Ens heu donat una lliçó en aquest comiat. Ho dic des del cor i tampoc ho tenia preparat. Per tant, senyor Jabaloyes, algunes coses s'empalten, perquè miri, sense haver-ho preparat m'ha quedat bé. Però a més ho penso sincerament.
és una lliçó la que ens heu donat. I la segona cosa que volia dir és que he après molt de vostès, dels que se'n van i d'alguns dels que se'n van especialment. Com que queda lleig que ho digui amb noms i cognoms, diré que de la seva experiència, del seu ofici, això sí que ho portava escrit, de la seva experiència, del seu ofici i de la seva vocació de servei a la ciutat, ens n'hem de fer tots corresponsables i saber-ho traslladar a la ciutadania, perquè malauradament aquesta vocació de servei a la ciutat, aquest ofici i aquesta, que també ho ha dit el Joan Vinyes, aquesta manera de fer política d'aquesta ciutat i d'aquest Ajuntament, doncs haurien de ser coneguts fora d'aquestes quatre parets. En qualsevol cas, moltes gràcies a tots perquè he après, continuaré aprenent, espero, de tots els que puguin ser-hi en el proper mandat i siguem en la condició que hi siguem. I els hi haig de dir una cosa que és administrativa però que toca. El dia 10 tenim d'aprovar l'acte d'avui i per tant moltes gràcies per tot el que han aportat avui. Han complert l'horari, que no volien que el senyor Lavern comencés abans de les 9, per tant començarem a les 9 el tema de les aigües i de tot cor moltes gràcies per la lliçó i moltes gràcies per la seva aportació en nom dels que ara estem aquí amb voluntat de tornar-nos a quedar. Molt agraïts.